es fa saber a tots que per la porta d'Alacant arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. L'ambaixador de ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, ve il·lusionat a avisar que els tres reis deman d'arribar. Donada la importància del que us ha de comunicar, pareu batans i telers i les fàbriques de paper. La feina heu de deixar perquè l'ambaixador puga apreciar que al coll espera impacient l'arribada del rei Soler. Arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. L'ambaixador de ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, ve il·lusionat a avisar que els tres reis deman d'arribar. Donada la importància del que us ha de comunicar, pareu batans i telers i les fàbriques de paper. La feina heu de deixar perquè l'ambaixador puga apreciar i al coll espera impacient